seré president d'este que faci falta. No, m'agradaria dir quines coses s'han passat perquè pareixia clar, almenys jo tenia clar que el Consell, des del moment que va culpa... Des de fa un cert temps, per una pèrdua paulatina de confiança dels consells i que avui ha arribat a la seva culminació. Però no és un tema que s'hagi decidit, que s'hagi produït per una causa estricta, que s'hagi donat lloc avui. No, és un tema que s'ha anat generant en bones i que torna a patir que no té res a veure amb la vida. Que no és un càrrec fàcil. Malgrat això, dir abans al senyor Boca, sí que crida l'atenció que avui matí el senyor Pepón munti un sarau, digui inclús que li fa il·lusió estar a Barcelona. Un tema que ve una miqueta que s'ha gestat. Ja, però sí que crida l'atenció que just... Perdó que interrompessi, sí que crida l'atenció que justament ha estat avui. És una casualitat, no deixa de ser una casualitat. És a dir, si no volem demostrar que volen consolidar aquest projecte i que com a conseqüència aquest projecte passa que certes persones assumeixen un puesto de responsabilitat i que procurem no equivocar molt ni fer tonteries perquè el projecte sigui creïble, viable i que els aficionats cada vegada creguin més en ell i s'integrin més a ell.